és un projecte que es diu Som Investigadores i l'idea és fomentar la figura femenina dins del món de la ciència i la tecnologia perquè coneguin, no, tot el ventall de possibilitats que poden tenir en un futur professional, per despertar-los l'interès per la ciència, fomentar possibles vocacions científiques. Aquesta escola ha tingut l'oportunitat de conèixer el Mare Nostrum, el supercomputador. Llavors, a través de dinàmiques i jocs, doncs, han après conceptes relacionats amb la supercomputació, és a dir, què significa programar, què significa fer simulacions, què és l'anàlisi de dades. Hem anat a veure la supercomputadora i a fer unes activitats per saber com funciona. És un ordinador molt gran i hi ha molta capacitat. I ens han ensenyat com era. Són caixes amb cables, són negres amb llums. El vocabulari que fem servir és un vocabulari que poden entendre perfectament, no utilitzem grans tecnicismes, i després doncs, ho fem tot a base de jocs, d'endevinalles, de concursos. Hem fet com un joc que era de programació, que fèiem veure que un era d'ordinador i l'altre era el que programava, amb peixos, i dofins i taurons. En què consistia? Què passaria si, per exemple, els dofins mengessin dos peixos al dia i els peixos es multipliquessin cada dia. En el món de la ciència, sempre hi ha més nenes o més interès per les nenes en el camp de les cures i de la biologia i de la vida i més interès de cara als nens per la tecnologia, les matemàtiques, la física. I jo penso que és interessant una mica trencar amb aquests estereotips, no? Perquè en el fons no té res a veure amb el gènere. El que m'ha agradat més ha estat tot.